Aquest llibre és el guanyador del Premi Patxot 2020 que atorga la Diputació i l'Institut d'Estudis Catalans conjuntament. Parla de la censura que van patir els llibres a Catalunya durant el franquisme. La censura franquista va ser implacable amb els textos publicats en català. La llengua catalana va ser relegada de la vida pública. La traducció era una activitat prohibida. A partir dels anys 60, la censura comença a afluixar una mica i hi ha un ressorgiment de les traduccions al català, sobretot de la narrativa. Això va permetre l'entrada al món de la literatura catalana d'obres estrangeres i també un primer pas per a la normalització de la llengua i la cultura catalana. Aquest llibre fa un repàs a aquesta època tan fosca de la història de Catalunya, de la postguerra fins ben entrada a la democràcia. Aquest llibre el podeu trobar a la llibreria de la Diputació.